La Diputació de Barcelona commemora el Dia Europeu dels Parcs, programant més de 50 activitats gratuïtes al conjunt de la xarxa dels Parcs Naturals. Us convidem a participar-hi. Hi trobareu tot un seguit de rutes guiades, tallers familiars, recitals poètics, actuacions musicals, presentacions de llibres, jornades de portes obertes, concursos de fotografia i moltes altres propostes que us faran conèixer la diversitat del nostre patrimoni natural.